Bona nit. Després que el ple municipal aprovés l'ampliació de l'horari de les terrasses a l'estiu, hem sortit al carrer per saber què n'opina la gent del poble. Parlarem de la vacuna preventiva que ha imposat el Ministeri d'Agricultura amb vaques i xais per tal d'evitar la malaltia de la llengua blava que s'ha detectat a França. I reviurem els tornejos del Futbol Club Cardedeu en què el Barça va visitar diumenge el nostre camp, com a acte de celebració del centenari del Club Cardedeuenc. De tot això i molt més en parlarem al Cardedeu Informatiu d'avui. Comencem. L'Audiència Nacional ha decidit investigar l'Associació Catalana de Municipis, l'Assemblea Nacional Catalana i l'Associació de Municipis per la Independència arran de les mocions aprovades per ajuntaments catalans en suport a la declaració de desconnexió del Parlament el passat mes de novembre. A Cardedeu, però, no es va aprovar cap moció de suport. Tot i això, arran d'aquest cas, l'equip de govern format per ERC i la CUP es planteja presentar-la com a mostra d'insubmissió a l'estat espanyol i de suport a les entitats investigades. No es va donar recolzament, no per manca de voluntat política, sinó ans al contrari. No es va donar recolzament perquè en aquell moment no hi havia govern, era període, crec que recordar que era primers de novembre, que encara no hi havia l'acord entre Junts pel Sí i la CUP per formar govern, i d'alguna manera, pendents de si hi haurien noves eleccions o no, vam considerar que no era el moment oportú segurament per fer un posicionament d'aquesta manera, tan clar. Realment des de llavors, des del mes de novembre ençà, no s'havia tornat a plantejar aquesta possibilitat perquè no l'havíem considerat necessari en aquest moment. El fet que hi hagi un posicionament per part de l'estat espanyol doncs ens fa pensar novament que independència ha de ser també insubmissió en aquest sentit i per tant una mostra crec que podria ser aquesta. Els companys de govern decidirem si la presenta un grup o l'altre o tots dos conjuntament. La setmana passada us explicàvem que el ple municipal es va aprovar l'ampliament de les terrasses a l'estiu. Hem sortit al carrer per veure què n'opinen els veïns de Cardedeu. Bé, a mi em sembla bé, però és clar, potser els que han d'opinar són els veïns que estan més afectats. I el que vaig trobar és que l'any passat, per Festa Major, ens vam fer tancar a les 12, tot just quan començàvem, ens vam quedar gairebé sense sopar, perquè havien de tancar. Potser en dies especials estaria bé, per cada dia pues, hi hauria que consultar-ho als veïns. Muy perfecto, ¿no? Para el consumo y los propietarios de los bares, bien, ¿no? No habrá más que pueda consumir la gente, lo veo bien. Doncs jo penso que, com a persona gran que ja sóc, per mi el descans és molt important. I si em trobo en un lloc que no pugui descansar, penso que per mi, particularment, prefereixo més que estar aquí una hora abans. Hombre, jo crec que sí, no? A la una no, tampoc és molt tard. Jo crec que... I a les terrasses no fa molt de soroll, tampoc. Jo crec. Bé, era una mesura que esperàvem, perquè la veritat és que l'estiu es fa molt curt. Ja sé que a vegades viure al centre, doncs, té les seves inconveniències, però en tot cas l'estiu és per disfrutar-lo i les terrasses també és un bé per tothom. I amb una mica de seny i de civisme tothom pot estar a gust, els que estem a les terrasses i els que viuen al centre també. Almenys això és el que s'espera. I ara marxem de Cardedeu cap a Llinars del Vallès per conèixer una mica més de prop l'empresa familiar Brainco. Ja fa 42 anys que es dediquen al món del formigó i al paisatgisme. Tot i la gran davallada en el món de la construcció, continuen sent líders a l'estat espanyol. Brainco és una empresa familiar amb 42 anys d'antiguitat que es dedica al sector de prefabricats de formigó i al paisatgisme. Són líders en la pavimentació a Espanya i tenen 30 delegacions per tot el món. Som una empresa que és referent a nivell europeu, tant en tecnologia com en disseny. Crec que comencem a aconseguir-ho, que som un referent fins i tot a nivell mundial. Diuen que el secret s'amaga en la qualitat del producte, els dissenys innovadors i el constant desenvolupament. I tot i les dificultats en transportar els materials, ja són 5 anys exportant per la Unió Europea, Àfrica, el sud-est asiàtic, Orient Mitjà i Sud-amèrica.
el que representa un 30% de la facturació total. Tenim un dissenyat un pla estratègic que crec que podrem assolir, que és aconseguir que el 50% de la facturació de Breinco vingui de l'exterior en els propers 4 anys. No serà fàcil, juguen amb un gran competidor que és Alemanya, el país que desenvolupa la tecnologia més moderna en el sector. Després de diversos focus de llengua blava detectats a França, el Ministeri d'Agricultura ha proposat a les comunitats autònomes frontereres la vacunació preventiva de bovins i ovins. Agricultura ho ha considerat com la millor opció per tal d'evitar les conseqüències que tindria l'entrada de la malaltia a Catalunya. El Ministeri d'Agricultura ha posat en marxa l'estratègia per prevenir la llengua blava de vaques i xais a Catalunya després que s'hagin detectat alguns focus a França. Es demana la vacunació de forma preventiva per tal d'evitar les greus conseqüències que podria suposar l'entrada de la malaltia. Sé que hi ha gent reàcida i no ho entenc, perquè per mi és un error molt greu. El fet d'haver-hi la vacuna, sapiguent que hi ha la possibilitat de la malaltia, i no prevenir-la, una irresponsabilitat. Perquè llavors això ho pagarem tots. Si hi ha llengua blava declarada, no podem moure bestiar, se'ns bloqueja la zona, i per tant jo considero que és una incoherència. S'ha de fer. Almenys a la granja nostra està demanada la vacuna per portar-ho a terme quan abans. I espero que es pugui anar fent. Es tracta de dues vacunes que faran efecte durant tot un any. Agricultura estima que vacunar preventivament és més eficaç i permet una millor gestió dels ramats. El cost quedarà totalment cobert pel Ministeri, que ha posat el 30 d'abril com a data màxima. El passat dijous va ser el Dia Mundial contra el Càncer. Des de Ràdio Televisió Cardedeu hem parlat amb Oncocardedeu, una entitat d'ajuda mútua per a persones afectades per aquesta malaltia. L'acompanyament individual i les activitats grupals dels malalts i els seus familiars són el dia a dia d'aquesta entitat. L'entitat Oncocardedeu va sorgir ara fa 5 anys a partir de persones malaltes de càncer que van decidir ajuntar-se. Cristina Ayala és la presidenta d'Oncocardedeu. El que fem és, sobretot, el dia a dia ajudar a les persones que estan malaltes, que han estat malaltes, o bé que tenen familiars que han estat malalts de càncer, en el seu voltant i ajudar-les amb diferents activitats que fem nosaltres aquí a l'entitat. Des de, evidentment, l'ajuda psicològica, que és el dia a dia, vull dir, i és quasi el puntal més important, fins a biodança, que hem començat, fins a ioga, fins a reflexologia. Quan et diagnostiquen una malaltia d'aquest tipus, doncs, evidentment, és assumir-la i tirar endavant. I, sobretot, l'ajuda i el sentir-te acompanyat, perquè el que fem nosaltres sobretot és l'acompanyament, és bàsic, que aquesta persona no es trobi sola i que vegi que hi ha persones que estan com ella i sobretot persones que han sortit i que han tirat endavant. A més de funcionar com a grup d'ajuda mútua, Oncocardedeu també organitza activitats per conscienciar entorn a aquesta malaltia. Des de xerrades i curses populars contra el càncer a xocolatades com la que es celebrarà el proper dissabte a la plaça Sant Corneli. Què és i com es feia la medicina tibetana? Doncs bé, aquesta és la pregunta que es va respondre dijous passat a la xerrada de la Biblioteca de Cardedeu. Amb motiu del Dia Mundial contra el Càncer, Marga González va explicar diversos mètodes de la medicina tibetana per pal·liar aquesta malaltia. Entre ells hi trobem els massatges, les hores adequades per dormir, que varien en funció de la persona, o les boles amb vitamines, uns comprimits naturals fets a base d'herbes i carn. La xerrada la va organitzar Oncocardedeu. Que fan una mena com de debats entre ells, que fan com una mena més grisosa, més tova, i tindríem l'energia del vent. Què fa el vent? El vent seria el punt mig de... Aquí faig flors de Bach, faig teràpies de medicina tibetana, i llavors la meva funció, o el que a mi m'agrada, és conèixer que per pal·liar una mica efectes secundaris o problemes o coses que et queden arrel d'un procés oncològic, doncs hi ha un ventall d'activitats i de coses que es poden fer, que et poden ajudar no a guarir-te, però sí a tenir una vida una mica millor i estar una mica
més saludable, més a gust i més bé. Hi ha diferents terapeutes o diferents col·laboradors que donen altres xerrades sobre dietètica, sobre psicologia, sobre tot de coses que estan al voltant del tema oncològic. I avui us donem més detalls de la startup de viatge sorpresa Guainabox, de la que us parlàvem la setmana passada. En Ferran Blanxer, de Cardedeu, és un dels seus creadors i ens en revela fins a l'últim detall. ¿Ganas de hacer locuras? Vámonos de aventura. Viaja por Europa con Guainabox por solo 100 euros. Guainabox comença com un estudi de final de màster, una tesis, però no és fins al cap de 6 mesos, un any, quan entrem a l'Azaera a València, junt amb el Dani, que comença a ser un projecte de veritat. Al principi era un interrail aeri, i el projecte va començar a evolucionar fins que ara som aquesta nova idea de viatge destí sorpresa, i de fet no teníem en consideració que creixés tant. De fet, tenim moltes startups de referència del sector que tenen un creixement molt més lent que el nostre. Llavors, la gent, potser el bo que tenim és que vam fer un producte que ens agradava a nosaltres i sabíem que la gent el voldria tenir. Llavors, tenim el beneït problema de que venem massa. Llavors, ara el repte està en assolir tota la demanda que estem tenint i en créixer lo suficientment ràpid com per no desaprofitar l'oportunitat que tenim ara mateix. Són tres potes que fan que Guainabox sigui una gran idea per viatjar. Potser la primera és que el preu està bastant bé, són 150 euros les dues nits d'hotel i els vols. La segona pota important és que és un viatge sorpresa, no saps el destí fins dos dies abans. El fet que sigui sorpresa i molt senzill d'utilitzar és que al final no has d'organitzar. I la tercera pota és que el preu és fix i és sempre el mateix, independentment del cap de setmana que sigui. Llavors, tu esculls quan vols viatjar, no ho decideixen el preu del cap de setmana quan has de viatjar tu. El punt bo que els donem és que, com no s'ha de planificar res, simplement nosaltres escollim per ells, nosaltres som preceptors, és a dir, nosaltres recomanem el viatge. També assumim la càrrega de que el que nosaltres escollim ha d'estar bé i per això sempre oferim gran qualitat. Una cosa que vam descobrir és una miqueta que el vol a la gent no és que li hagi igual, però és una petita part del viatge. El que sí que és molt important és l'experiència que tenen quan arriben al destí. El destí, el més important potser és a l'hotel, per això sempre estem treballant amb hotels d'alta qualitat, que hi ha anat molta gent que ja els hem enviat. Dels 6.000 viatges que hi han anat, doncs el que ens hagin dit ells, nosaltres ho agafem, ho recopilem i traiem els hotels que no ens agradin o que no ens agradin als nostres clients, més ben dit, i fiquem hotels que sí que creiem que els agraden i que han tingut bons feedback. També normalment oferim a cada persona una guia, perquè com sabem que t'estem dient el destí dos dies abans, et diem una miqueta unes recomanacions del que podries fer en aquell destí perquè no tens temps a planificar. Per aprofitar i tenir el màxim de places possibles, nosaltres negociem unes tarifes que són millors que les que hi ha a internet, i la gran part del marge el que fem és directament retornar-lo de tal manera que puguin anar la gent als millors hotels possibles, ja que som una agència online i nosaltres ens basem a tenir un gran tràfic per la nostra web. Ara mateix no ens basem tant en el marge que tenim en la venda, sinó en la quantitat de ventes que tenim. I la idea és anar creixent fins a, primer, assentar-se ja en el mercat espanyol, ser una marca de referència, i després en el mercat europeu. Tenim molts inversors, llavors podem acabar escollir amb qui volem que ens acompanyi, bàsicament perquè no volem perdre el control de l'empresa, volem que sigui, quan la vam crear, la vam crear amb una filosofia de que si és un entorn de treball idíl·lic, com si diguéssim, doncs tenim horaris flexibles, tenim treballant per objectius, tenim
activitats de team building constantment amb els nostres treballadors, doncs el dia que tinguem el Consell d'Administració en l'empresa, deixarem de ser una startup, que és lo divertit, i començarem a ser una empresa, que és una altra etapa totalment diferent i bastant més seria de com fer les coses. És una miqueta el no voler créixer més enllà de... Som com nens i volem seguir sent com nens almenys un temps més. Som tots ventanyeros, que és una miqueta la filosofia, perquè volem crear un grup que sigui quasi una família. I ara parlem d'esports. Dissabte, les grades del Futbol Club Cardedeu estaven ben plenes i per un bon motiu. Enguany, el club celebra el seu 100è aniversari i des dels seus inicis, cada cap de setmana, el camp acull diversos partits dels seus equips. A més, durant aquests dies també podem veure en una de les parets del club la mascota que han creat per a l'ocasió. Durant tota la jornada hi ha hagut diversos partits, però els contrincants d'aquest cap de setmana eren especials. Els cadets alevins i prebenjamins del Futbol Club Barcelona van visitar el camp de Cardedeu i van disputar diversos enfrontaments. A més, durant tot el matí també es van veure partits entre els benjamins del Cardedeu i del Vilassar de Mar, el Girona, el Llagostera i el Cornellà. Una jornada de futbol especial per celebrar aquest centenari. I ara sí, posem el punt final a l'informatiu d'aquest dilluns. A continuació, us deixem amb un batalletes amb el Carnestoltes de 1996 de protagonista. Nosaltres tornem dijous que ve amb un altre informatiu en directe. Bona nit. Bona nit.